El Centre Cultural va acollir divendres el tradicional concert de Setmana Santa. Aquesta vegada, l'Orquestra Simfònica del Vallès va escollir com a obra central del programa el Rèquiem de Gabriel Fauré, que es va combinar amb el Rèquiem de John Rutter. Es tracta d'un espectacle participatiu que va comptar amb els cors de cambra del Palau de la Música Catalana i l'Auditori Enric Granados de Lleida, el Cor Montserrat de Terrassa i l'Agrupació Coral de Matadepera. La soprano Anna Campmany i el baríton Germán de la Riba van interpretar aquesta peça sota la direcció de Xavier Puig. Gabriel Fauré va ser una figura clau i clarament influent en la música francesa de finals del segle XIX. El seu Rèquiem està considerada una de les seves obres capdals. El va escriure en memòria del seu pare i el va estrenar a la Madeleine, a París, l'any 1888. Malgrat que no va tenir una popularitat immediata, amb el temps es va acabar reconeixent la seva claredat, equilibri, serenitat i bellesa fins a convertir-la en una de les obres corals més interpretades arreu del món. L'autor trenca aquí amb la tradició tremendista dels grans rèquiems romàntics i ofereix una obra serena, gens grandiloquent, però igualment emotiva. El concert que es va poder veure divendres al Centre Cultural va començar la seva gira el passat 5 d'abril a Sabadell. Ha recorregut diverses poblacions catalanes i finalitza el seu recorregut aquest dilluns a Tortosa.